Benvingut a aquesta meditació. Abans de començar, tomba't a un lloc on estiguis còmode. Recorda't que en aquest precís moment et prendràs els següents minuts per estar amb tu mateix, per relaxar-te, sense necessitat de complir ningun altre objectiu a part del d'estar amb tu mateix. Inspira agafant energia i pau. I seguidament, expira deixant anar tot el que et generi una càrrega negativa. Ara ja estàs llest. Anem a començar. Imagina tot el teu cos com si fos un recipient buit. En aquest moment no queda res dins teu. Inspira i expira. A poc, a través dels dits dels teus peus, comença a omplir-te aigua daurada. Sents primer el peu esquerre i a poc acaba omplint-se el peu dret. L'aigua flueix i a poc omple lentament els teus turmells. Després, puja fins als genolls, passant per cada un dels teus músculs. Nota com t'acaricia l'aigua. Inspira i expira. L'aigua flueix per al teu cos amb suavitat fins a arribar a les ingles. A poc, l'aigua sobrepassa el màlic. Puja fins al pit. I allí comença a baixar per les espatlles. Se va omplint fins als colzes i va baixant fins als canells. Es comencen a omplir lentament les teves mans i l'aigua descendeix pels teus dits. Segueix omplint-se el teu coll fins a arribar a la mandíbula. Nota com l'aigua t'omple el nas, les orelles, els ulls, fins a haver deixat tot el teu cos ple d'aquesta aigua daurada. Inspira. Sent com l'aigua daurada t'omple de força i calma. Expira. Sent com acabes de deixar anar tot el pes del dia.
Ara, pren-te uns minuts per a tu mateix. Ho has fet molt bé.